posar a treballar, parlàvem de tres, no, la imatge del taburet amb tres grans potes. Una era la difusió musical, és a dir, donar a conèixer la música de Granados. L'altra era aquest, la importància que tenia el món de la recerca, generar publicacions, generar un corpus que donés ganes a la gent a seguir treballant i a seguir investigant sobre la música, sobre la vida, sobre els contemporanis d'aquest autor. I la tercera era a tot aquest aspecte educatiu. Hi ha un objectiu molt important que és, en primer lloc, fer descobrir als músics la música de Granados i, en segon lloc, fer descobrir al públic també aquesta música. Moltes vegades les obres, si no es toquen, no es coneixen. Per tant, és fonamental impulsar una programació específica que vagi més enllà de lo que és habitual sentir en els auditoris o les sales de concerts. Del punt de vista musical, per tant, jo penso que és interessant de que toquem, diguéssim, una mica tots els pals, no? Anem passant des del gran públic, a públic més selectiu, en produccions més petites, al públic familiar o escolar.